El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha celebrat el segon aplec de joves al camp en el marc de la Fira de Sant Josep de Mollerussa. Enguany, aquesta jornada tècnica ha tingut lloc al Teatre l'Amistat i ha superat l'assistència de la primera edició amb un total de 300 inscrits. Durant les ponències, representants del departament han destacat la tendència positiva en l'interès dels joves per treballar en el sector agrari. En els darrers dos anys, uns 1.300 s'han incorporat. A més, aquest curs, 13.000 alumnes s'han inscrit en les escoles agràries. Sens dubte, un dels plats forts de la jornada ha estat la presentació de l'estudi sobre la incorporació de joves al camp durant el període 2007-2014 del programa Odisseu, un retrat dels perfils i les motivacions dels nous professionals. En relació als perfils, tenim dues tipologies, que són la pagesia tradicional i la nouvinguda. El perfil majoritari és de tradicional, del qual tenim un 69% davant un 31% de la nouvinguda. D'aquests dos, hem fet dues diferències. De la pagesia tradicional en tindríem arrelada i mòbil, i de la que més ja és de la mòbil. O sigui, un 40% de la mostra són joves que tenen un origen familiar agrari però que s'han mogut. D'altra banda, tindríem un 26% de joves que són els joves que no han marxat ni estudiant ni a treballar. Llavors, aquests serien els que tenen un percentatge més elevat. I pel que fa a la pagesia nouvinguda, que estaríem parlant d'un 31%, està distribuït de manera que un 17% són joves amb origen urbà i un 14% són joves amb origen rural. L'aplec també ha comptat amb dues taules rodones, on diferents joves han explicat tant les seves experiències positives com els reptes que han hagut de superar. El més difícil de la meva incorporació ha estat decidir quin producte faig i quines inversions faré. El més fàcil de la meva incorporació ha estat que jo tinc el meu pare, sobretot tindré una persona que et pugui ajudar com ell, penso que m'ha facilitat molt la feina. Per altra banda, i al marge de cada cas, tots els ponents han fet palesa la necessitat del relleu generacional al camp. Evidentment, si no comencem a rejuvenir, és bàsic, és el sector primari, sense pagesos no sé com aniríem, no ho veig viable. Llavors crec que sí que és molt important que hi hagi noves incorporacions. En acabar les taules i durant les pauses, els assistents han resolt dubtes i intercanviat coneixements. Crec que l'aplec de joves al camp és interessant, s'ha de valorar, s'ha de fomentar, perquè dona moltes idees a l'hora d'aclarir dubtes als joves que es volen incorporar. Amb la celebració de jornades com aquesta, el Departament d'Agricultura vol destacar la rellevància de la formació i el coratge de l'emprenedoria, tot animant els joves a incorporar-se al sector i els participants a repetir l'experiència.